Tots els dijous, Biel, Toni i Susana munten la parada de producte ecològic en aquesta esplanada del campus universitari. El que venen és producte ecològic fet per ells, que, sobretot, té acollida entre el professorat. Sobretot les fruites, aquesta que te menja sense pelar, m'agrada que sigui ecològic, així és un poc més, te fa menjar més tranquil. Passa d'alta, encara que vol dir que l'altra sigui dolenta, però sempre un poc millor. A mi m'agraden els formatges que siguin gustosos i normalment aquestes grans superfícies compres una cosa que està molt ben embolicada i després no té el gust que esperes. I aquí ho pots tastar, pots provar i t'endur realment allò que vols. Fruita, verdura, formatge, a vegades llangonissa. Supone pues, dar otro aire al campus, porque al final acabamos viviendo aquí y supone pues, el poder tener acceso a una alimentación saludable en tu puesto de trabajo. Amb aquestes iniciatives pues, fas que se puguin relacionar la comunitat universitària amb els pagesos, que no sé, jo per exemple avui he descobert els ciurons tendres que jo mai havia provat, clar, pues, vas provant coses tan noves, sempre descobreixes coses noves. El dia d'aquest reportatge, les parades de producte ecològic a la universitat dediquen la jornada a promocionar un producte, el Me Ecològic de Mallorca. Un me menys productiu que altres de fora, però més sostenible amb el medi. Per fer producció ecològica has de tenir molta paciència. És un producte que necessita més temps de fer-se, sigui tant cultiu vegetal com animal. També animals de raça autòctona, per tant, són menys productius i menys agressius en l'entorn. Després, les espècies vegetals, el mateix. Són menys esquilmants del terreny, de la terra, i són varietats també molt més adaptades als entorns. Vàrem voler fer aquesta zona pedonal perquè fos un espai més d'oci i de tranquil·litat. No? Al final aquí se fan moltes activitats, la fira de cooperació, se fan ciència per tothom. Bueno, és un espai que la gent pot emplear per anar més tranquil i no s'estrès dels cotxes. El mercat ecològic a la UIB forma part del projecte Campus Saludable, que promou iniciatives de promoció de la salut i la sostenibilitat. Per exemple, té un circuit de cross i arts ecològics. La Universitat de les Illes Balears és una de les 50 universitats espanyoles que fan part de la xarxa espanyola d'universitats saludables.